Bona tarda. bueno, ja tenim el senglar tancat. Eh, bueno, comento. La posició del, del desmodrònic, si veieu aquí, on hi ha aquesta boleta, que gira, aquí hi ha un, una, una muesca, una osca aquí, que és el punt mort. Llavors ja veieu la peça que queda aquí, això va ser si un cas, si voleu, quan desmunteu, podeu fer una marca aquí, però normalment el desmodrònic, en aquesta banda d'aquí, té uns forats. Aquí en el dibuix no es veu bé, aquest dibuix no es veu bé perquè estaria, diguéssim, aquí queda la marca, d'algun mort, això estaria girat, però bueno, té una, unes muesques semblades aquí, com aquest d'aquí dalt, i han de quedar encarades en aquí, en aquesta peça, i si no, bueno, teniu aquesta referència. Llavors, bueno, és muntar aquest grup de pinyons que té, posar que que seria aquest d'aquí, que és el grup del... Ja us fent girar. És el grup del pinyó i llavors el grup aquest del de l'embrague que aquí és on hi passa la varilla de l'embrague hidràulic que va a l'altra banda i tot ho bueno, l'altre aquest costat Eh, llavors, un cop has posat això i això, hi ha una forquilla baix, que és una mica punyetera. S'ha d'aixecar una mica un dels pinyons. Hi ha un dels pinyons que s'ha de desplaçar una mica, que és aquest que du... Veieu, aquest pinyó és el que du la forquilla, una de les forquilles enganxades. S'ha de pujar una mica amunt. Jo ho vaig fer -ho amb un... amb un ganxillo que tenia per aquí, sí, amb això mateix. Doblat. Vaig tirar amunt i llavors vaig poder entrar a la forquilla bé, si no és una mica liat. Llavors s'entra a la varilla, bé, la, la varilla no cal, s'ha de muntar l'altra forquilla, que està en aquesta posició de per aquí, hi ha l'altra varilla, llavors en aquest costat hi ha una altra varilla, que va guiada aquí, que queda al costat d'aquí, a aquesta banda. S'ha de posar la forquilla també, que es posa bé, i llavors les dues varilles que baixen, que serien aquestes dues varilles d'aquí. Aquesta i aquesta. Aquesta és més llarga, que és la de la banda del, del pinyó, i d'on va la cadena, i aquesta és més curteta. Veieu, aquí hi ha una forquilla sola, aquí n'hi van dues. Llavors, un cop s'ha Estan encarades així sense posar les varilles, poseu el desmo, poseu la posició aquesta, i busqueu el punt que quadri amb el de baix, aquests forats que comentava, i llavors és qüestió de posar les varilles col·locant bé els, les forquilles i aquesta banda igual. És una mica bueno, una mica punyetero, però es fa bé. Llavors ja veieu que el selector, com que entra tota la peça pel eix que va cap a la banda d'aquí, entra tot directe, això bueno, m'ha saltat la molla, però és fàcil de tornar a posar. I llavors aquí ja tenim molt. Llavors això actua, bueno, quan fas, tiren, fa, va canviant les marxes, sempre s'ha de comprovar i ja està. Eh? És el més punyetero, l'únic, que sobretot vigileu en la banda aquesta, que hi ha el pinyó de baix que és el que es mou, i quan ho muntes se't sol caure. bueno, i hi, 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 ha una, una arandela entremig del pinyó i el coixinet hi ha una arandela. Vigileu sobretot que hi sigui. Jo què vaig fer? Vaig omplir-ho de grassa, tant aranela com pinyó, i se'm va quedar com enganxat fent ventosa i vaig poder-ho posar bé. Llavors, aquest pinyó de dalt també hi ha una arandela més petita, el coixinet d'agulles i una altra arandela que va entre el pinyó, el coixinet i l'altre coixinet del càrter, que aquest seria la banda d'aquí. O sigui que tenim una arandela aquí dalt i aquí baix una arandela al costat contrari, Bueno, ja ho, ja ho marca, eh? Aquí ja es veu una i l'altra aquí dalt. I bueno, uh, res, i paciència, eh? Paciència. I això també, quan... Això certament que ho vaig desmuntar, i la molla aquesta fa bastanta força, i em costava de posar, doncs quan vaig... Llavors què vaig fer? Vaig tornar a muntar la molla bé, això, vaig amb una mica de liquetes per aquí fent palanca i vaig posar el desmo. I llavors, un cop poses la tapa, poses el desmo, vigilant, no fer-ho malbé i ja està, es posa força bé. Bé, bueno, aquí ara em falta posar bueno, el retent aquell, el casquillo del pinyó, que va a pinyó i casquillo. Ho netejaré bé, ho poliré bé una miqueta i ja està. I el retent em sembla que en tinc algun pa allà amb el joc de juntes. Em sembla que n'hi van. Això és el de l'arranque. Eh? I el pinyó que va aquí que és el que fa amb l'arranca i en aquí, i el pinyó d'arrere a l'embrague, que fa el joc de, de poder engegar. Eh, vale, què més? Eh, el cigonyal, un cop muntat, em quedava una mica desplaçat. Si ho veieu, ara, ara està més o menys ben centrat. En aquest cas, aquí la gala ara passa molt justa, i l'altre costat també. Això, si es veu aquí, val la pena mirar-ho, que quedi una mica centradet i que no quedi mai eh, una banda estampida o, fra, o forçada, sempre que quedi el més centrat possible. En aquest cas a mi m'ha entrat una, una galga de, de 0,85. Possiblement encara quan acabi de recollar els cargols, que estan una mica forts però no gaire, quan acabi de recollar la junta s'apretarà i variarà una miqueta. Bueno, mira, a vegades és amb un martell de nylon donar-li un toquet a aquesta banda o aquesta, sense passar-te. Jo, en aquest cas, eh, he posat el martell de goma i una plaqueta d'alumini, i aquí he posat el carbó, per no fer sé, mal de rosques, i aquí una plaqueta d'alumini, he fet tot un toque i ho he anat centrant, vull dir, has de picar una miqueta, ja sé que la millor seria un extractor o algo però, bueno, fent un toque ben fet no, no hi ha problema. pues, bueno, ara, ja és qüestió d'anar muntant tot l'altre. Ara ja aniré muntant tot l'altre i i cop tingui els retents posats d'aquí i això de l'arranque el que faré és ja muntar-ho en el xassi. Llavors en el xassi ja acabaré de muntar tot l'altre. Més que res perquè així ens entra molt bé i no hi ha problemes. I llavors ja allà aniré muntant bé. Doncs pues vinga, de moment és això.